Content d'estar 100% aquí, amb el Girona, amb el club del costat de casa, un club que em sento molt identificat i bé, doncs aquest any espero tenir més responsabilitats, intentar ajudar al màxim els companys en el que necessitin i també sentir-me ajudat per part d'ells. El club, doncs, des d'un principi m'ha mostrat la confiança en mi, els estic molt agraït i espero donar-los dins del camp tota aquesta confiança que m'ha donat. La tornada als entrenaments, molt bé. Els jugadors que no coneixien el míster, doncs, estan coneixent-lo, intentant saber el que vol transmetre durant aquests primers dies, treballant sobretot físicament amb en Gerardo. I bé, ens estem adaptant al que ells volen, sobretot en aquestes primeres setmanes és agafar el físic i després doncs, treballarem tàcticament per saber què vol fer el míster, com vol atacar, com vol defensar, com vol jugar, que al final és el que tots estem esperant. Suposo que amb l'arribada dels partits ho veurem i bé, de moment tot molt bé. Bé, la temporada passada va començar molt bé, però arrel de la lesió del turmell i la bona dinàmica de l'equip era pràcticament impossible entrar al grup. Vaig aprendre coses bones, sempre s'han de treure les parts positives de tot i aquest any doncs, espero estar com l'any passat, sobretot al principi, que em sentia molt important, em sentia molt fort físicament i primer de tot no tenir cap lesió, estar al 100% perquè el míster doncs, sempre pugui comptar amb mi i després doncs, ja dependrà d'ell de si em veu per jugar o no, però sobretot estar disponible per quan em necessiti. L'objectiu prioritari és salvar-nos el més aviat possible. Ja ho hem dit, crec que durant molt temps, però bé, si la cosa es va donant com l'any passat, doncs durant la temporada ja ens anirem marcant els objectius. Crec que hem de ser conscients de que l'any passat va ser molt bo i repetir-ho serà difícil, però bé, la il·lusió del grup és la mateixa, està intacta i intentarem fer-ho igual o millor que l'any passat.